Hola, bon dia. Bé, abans de res, agrair a l'organització haver-nos convidat a aquestes jornades. Jo sóc la Meritxell, vinc d'ENT i us presentaré les novetats relacionades amb la responsabilitat ampliada del productor. Em sentiu bé abans de començar? A veure com anava això. Bueno, per començar, definim el concepte de la xerrada. La responsabilitat ampliada del productor és una política que pretén traspassar al productor la responsabilitat de la fase postconsum dels productes que posa al mercat. És a dir, que el productor assumeixi els costos de recollida i tractament dels residus generats pels seus propis productes. Llavors, el concepte de responsabilitat ampliada del productor forma part de la política de residus de la Unió Europea des de fa molts anys i, de fet, ja és dintre de la directiva marc de residus. Bueno, aquí hem presentat la cronologia de les diferents normatives que s'han anat introduint a la responsabilitat ampliada del productor. Com es veu, actualment hi ha normatives sobre els residus d'aparells elèctrics i electrònics, sobre els envasos i residus d'envasos, sobre piles i acumuladors, sobre pneumàtics al final de la seva vida útil, que em sentiu que si em poso així. I finalment, i com ha dit el company que feia la xerrada via internet, l'any passat amb la directiva SUP, la directiva Single Use Plastics, es van incloure un grup de residus força nombrós, que és el que està detallat a sota, de plàstics d'un sol ús, que els estats membres hauran de vetllar perquè s'hi apliqui una responsabilitat ampliada del productor abans de final del 2024 i en alguns casos una mica abans, que ell ha comentat, crec que era per les borilles de tabac, que era el 2023, però bueno, que s'ampliaria aquests productes. Llavors, la responsabilitat ampliada del productor es pot aplicar de diverses maneres, és a dir, a diversos sistemes de responsabilitat. La primera seria la responsabilitat ampliada del productor individual, que vol dir que cada productor es fa càrrec de la recollida i de la gestió dels residus dels seus propis productes. Però també hi ha el que s'anomena RAP col·lectiva, que és que diferents productors s'agrupen en un sistema comú, que s'anomena SCRAP, Sistema Col·lectiu de Responsabilitat Ampliada del Productor, per fer front a aquesta responsabilitat postconsum de manera conjunta. Llavors, com la fan? A través d'una PRO, que és una organització de responsabilitat de productors, el qual ells financen posant una certa quantitat de diners per cada producte, unitat de producte que posen al mercat, que va a la PRO, i la PRO és l'encarregada de gestionar la recollida i el tractament d'aquests residus. Perquè s'entengui una mica, Ecoembes i Ecovidrio, que tothom coneix, seria un exemple de PRO. D'acord? Llavors, aquests sistemes de responsabilitat col·lectiva poden ser de dues maneres a la vegada. Pot ser material, s'entén que dins del sistema material també hi ha financer, o bé només financera. Llavors, la responsabilitat material es dona quan els productors s'encarreguen directament de la recollida i la gestió dels materials. En canvi, la responsabilitat financera és la pròpia administració qui s'encarrega de la gestió dels materials, o bé de part d'aquesta gestió, per exemple, es pot encarregar només de la recollida, i els productors, a través d'aquesta PRO que s'ha creat, financen els costos de gestió. Però ells només els financen, no estableixen ells la gestió de recollida material, per exemple. I finalment, un altre sistema o manera d'implantar aquesta responsabilitat, podríem dir, seria l'ús de fiscalitat. Llavors, això consistiria simplement en gravar els productes que entrin al mercat amb un impost i aquest impost seria un ingrés per al sistema públic de gestió. Llavors, bueno, quan s'aplica una RAP individual o una col·lectiva? Doncs bé, generalment s'acaben aplicant RAPs col·lectives en pràcticament tots els fluxos de productes o de residus i la RAP individual són factibles en aquells sistemes amb mercats molt poc atomitzats, quan els productes són molt fàcils d'identificar o amb productes fàcils de recol·lectar. Per exemple, que sigui fàcil habilitar un sistema de logística inversa.
quan és material versus financera, o bé mixta, que també es podria donar el cas? Doncs bé, la rama material és més recomanable en aquells productes que no tenen un sistema de recollida de via pública. La rama financera seria recomanable en sistemes col·lectius, bueno, és que només es pot donar en sistemes col·lectius, de fet, i és recomanable quan els pros no es considerin capaços de prestar satisfactòriament un servei complet o es generin costos més enllà del servei. Vol dir que hi hagi, que els productes generin molts problemes de littering, que després és l'administració que acaba assumint la neteja, o que siguin productes amb molt poc, un percentatge de recollida selectiva molt baix, per tant acaben a la resta, llavors també els acaba assumint l'administració. En aquests casos s'optaria o seria més recomanable una RAP financera. De totes maneres, això no és blanc o negre i cada producte i cada cas s'hauria de mirar amb més deteniment. Un primer debat. Llavors, els sistemes de RAP, a part, poden tenir diversos paràmetres. A part de ser material, financera o individual o col·lectiva, poden tenir, per exemple, el grau d'intervenció pública, que vol dir que l'administració pública està activament en la presa de decisions i de l'organització del sistema col·lectiu de responsabilitat ampliada del productor. Quan es recomana això? Doncs en aquells sectors molt poc organitzats, en aquells sectors informals generalment, molt poc atomitzats, en aquells fluxos que per l'administració sigui molt complicat contrastar les dades de posada al mercat, etc. No? Després, un altre dels paràmetres dels sistemes de responsabilitat ampliada del productor seria la implantació d'un dipòsit o de no dipòsit, que ha sortit també abans a la xerrada de Joan Marc, que es deia. Llavors, bé, el dipòsit consisteix en una quantitat que el consumidor paga a l'hora de la compra del producte i que se li retorna quan ell retorna aquest material en el sistema de recollida que s'hagi habilitat. Llavors, a la xerrada anterior ho ha comentat com una alternativa a la RAP. Nosaltres no ho veiem tant com una alternativa, sinó com una eina per aplicar aquesta responsabilitat al productor. Llavors, quan seria factible aquests sistemes de dipòsit, que no sempre són factibles? Per exemple, ha de ser que la identificació dels productes sigui fàcil de saber qui l'ha produït, que també ha d'haver la possibilitat de distingir els productes dels diferents fabricants, que en aquells casos on hi ha problemes rellevants de littering, també és molt recomanable el dipòsit per evitar que quedin dispersos pel medi. El dipòsit també s'ha de donar quan el cost de fabricació sigui superior al cost de dipòsit, perquè si no us podria donar que la gent fabriqués objectes per tornar-los i guanyar el dipòsit, simplement. O sigui, s'ha de vigilar tot això, amb productes amb molt baix cost és complicat. Llavors, sistema integral de logística inversa, fàcil d'aplicar en aquells productes on sigui fàcil retornar al productor. Finalment, un dels altres paràmetres de la RAP és la fiscalitat, que ja s'ha comentat. La fiscalitat es concep com una alternativa o una mesura a aplicar en aquells casos en què una RAP amb poca intervenció pública no funciona bé, pels que ja s'ha comentat anteriorment, o bé quan la resta de modalitats de RAP no es pot aplicar legalment. O sigui, perquè no hi ha les lleis o no hi ha un marc normatiu que permeti aplicar-ho, i sí que es vulgui aplicar, doncs una possibilitat seria a través de la fiscalitat. Llavors, tot i que el concepte de RAP es va dient des de fa molts anys i estan les normatives europees, que s'ha comentat a l'inici de la presentació, a nivell efectiu els resultats actuals encara són insuficients. Llavors, podríem pensar que la RAP actual té certes limitacions. La primera és que aplica a molts pocs productes, en comparació a tots els productes que hi ha al mercat. No? S'hauria d'ampliar el nombre de fluxos de productes als quals hi ha una RAP associada, o bé també el que es diu GRAP, que és un concepte que és ben bé generalització de la responsabilitat ampliada del productor, i l'explicaré a la següent diapositiva. Però és un esquema de RAP que pretén que tots els productes que entren al mercat estiguin sota un paraigües de responsabilitat ampliada del productor. Després, la següent diapositiva l'explico més deteniment.
Llavors, una altra limitació és que els SCRAPs, els sistemes col·lectius, que hi ha actualment, no cobreixen tots els costos, no cobreixen els costos reals de tota la gestió dels productes. Això, bueno, els envasos que van a la fracció resta no són coberts per Ecoembes, no? Llavors, els cobreix l'administració. Per tant, bueno, una altra de les limitacions que tenen. L'altra limitació és que les tarifes que hi ha actualment no afavoreixen suficientment el reciclatge i l'ecodisseny i finalment que hi ha dubtes raonables sobre els resultats informats pels PROs i la dificultat de les administracions públiques de saber o de conèixer exactament quina és la quantitat de producte que es posa al mercat. Aquesta és una limitació. Llavors, el concepte de generalització de la responsabilitat ampliada del productor. Us dic que aquest esquema RAP pretén que tots els productes que entrin al mercat estiguin subjectes a una responsabilitat del productor. Actualment, l'esquema RAP tradicional funciona amb que hi ha una PRO o poques PROs per un flux de residus determinat. Llavors, els productors d'aquest flux paguen en aquesta PRO perquè la PRO gestiona els residus. En canvi, el concepte GRAP, de generalització de responsabilitat ampliada del productor, proporcionaria una PRO general per tots els residus. Tots aquells es mantindrien igualment aquests esquemes de responsabilitat del productor per fluxos específics, però després hi havia la PRO general per tots els productes que no tinguin una RAP específica. D'aquesta manera, és la manera de que hi hagi que tot producte que entra al mercat estigui subjecte a una responsabilitat del productor. I dit això, i en el marc de la nova llei de residus i recursos de Catalunya que s'està duent a terme, juntament amb Tarrac i amb l'Agència de Residus de Catalunya, estem fent un estudi que valora la possibilitat d'introduir nous fluxos de productes amb aquests esquemes RAP. Llavors jo us faré quatre pinzellades de l'estudi perquè encara l'estem fent, no puc presentar gaire resultats, però perquè sapigueu més o menys què és el que estem fent. Llavors, a partir d'una desena o una quinzena de productes, dels quals es va analitzar la generació per càpita, la complexitat de gestió, l'impacte que tenien sobre el medi o la recollida selectiva actual, es van seleccionar 5 fluxos de productes per tal que eren els possibles candidats per tal d'aplicar-hi nous sistemes de responsabilitat ampliada del productor. I aquests fluxos de productes són els que veieu a la taula següent. Són els agroplàstics, les agulles i els elements punxant, el tèxtil convencional, el tèxtil sanitari i dins de voluminosos que hi hauria els mobles i els matalassos. Llavors, en aquest estudi, el que estem fent és, per una banda, discutir els criteris de la configuració de la RAP, amb el que ja us he explicat anteriorment, si és individual col·lectiva, material versus financera, el grau de participació pública, si hi ha dipòsit o no dipòsit, l'ús de fiscalitat i, per altra, caracteritzar aquests 5 fluxos, determinant l'atomització del mercat, l'obertura exterior del mercat, la importància del sector informal de cada flux, la identificació del productor un cop esdevé residu i altres característiques a tenir en compte. Llavors, l'estudi que farem és creuar la informació d'aquests dos apartats de manera que per cada flux tinguem l'aplicació dels diferents criteris de RAP considerant les característiques que té cada flux, quina és la millor aplicació de la RAP. I, comentar que la segona part de l'estudi és mirar a nivell legal la possibilitat d'aplicar aquests sistemes i la meva companya Roser, que ve de Terraqui, és qui us explicarà aquesta segona part. RAP individual o una col·lectiva? Doncs bé, generalment s'acaben aplicant RAPs col·lectives en pràcticament tots els fluxos de productes o de residus i la RAP individual són factibles en aquells sistemes amb mercats molt poc atomitzats
quan els productes són molt fàcils d'identificar o amb productes fàcils de recol·lectar. Per exemple, que sigui fàcil habilitar un sistema de logística inversa. Quan és material versus financera o bé mixta, que també es podria donar el cas, doncs bé, la rama material és més recomanable en aquells productes que no tenen un sistema de recollida de via pública. La rama financera seria recomanable en sistemes col·lectius, bueno, és que només es pot donar en sistemes col·lectius, de fet, i és recomanable quan els pros no es considerin capaços de prestar satisfactòriament un servei complet o es generin costos més enllà del servei. Vol dir que hi hagi que els productes generin molts problemes de littering, que després és l'administració que acaba assumint la neteja, o que siguin productes amb molt poc, un percentatge de recollida selectiva molt baix, per tant acaben a la resta, llavors també els acaba assumint l'administració. En aquests casos s'optaria o seria més recomanable una RAP financera. De totes maneres, això no és blanc o negre i cada producte i cada cas s'hauria de mirar més deteniment. Un primer debat. Llavors, els sistemes de RAP, a part, poden tenir diversos paràmetres, a part de ser material financera o individual o col·lectiva, poden tenir, per exemple, el grau d'intervenció pública, que vol dir que l'administració pública està activament en la presa de decisions i de l'organització del sistema col·lectiu de responsabilitat ampliada del productor. Quan es recomana això? Doncs en aquells sectors molt poc organitzats, en aquells sectors informals generalment, molt poc atomitzats, en aquells fluxos que per l'administració sigui molt complicat contrastar les dades de posada al mercat, etc. No? Després, un altre dels paràmetres dels sistemes de responsabilitat ampliada del productor seria la implantació d'un dipòsit o de no dipòsit, que ha sortit també abans a la xerrada de Joan Marc, que es deia. Llavors, bé, el dipòsit consisteix en una quantitat que el consumidor paga a l'hora de la compra del producte i que se li retorna quan ell retorna aquest material en el sistema de recollida que s'hagi habilitat. Llavors, a la xerrada anterior ho ha comentat com una alternativa a la RAP. Nosaltres no ho veiem tant com una alternativa, sinó com una eina per aplicar aquesta responsabilitat al productor. Llavors, quan seria factible aquests sistemes de dipòsit, que no sempre són factibles? Per exemple, ha de ser que la identificació dels productes sigui fàcil de saber qui l'ha produït, que també ha d'haver la possibilitat de distingir els productes dels diferents fabricants, que en aquells casos on hi ha problemes rellevants de littering, també és molt recomanable el dipòsit per evitar que quedin dispersos pel medi. El dipòsit també s'ha de donar quan el cost de fabricació sigui superior al cost de dipòsit, perquè si no us podria donar que la gent fabriqués objectes per tornar-los i guanyar el dipòsit, simplement. O sigui, s'ha de vigilar tot això, amb productes amb molt baix cost és complicat. Llavors, sistema integral de logística inversa, fàcil d'aplicar en aquells productes on sigui fàcil retornar al productor. Finalment, un dels altres paràmetres de la RAP és la fiscalitat, que ja s'ha comentat. La fiscalitat es concep com una alternativa o una mesura a aplicar en aquells casos en què una RAP amb poca intervenció pública no funciona bé, pels que ja s'ha comentat anteriorment, o bé quan la resta de modalitats de RAP no es pot aplicar legalment. O sigui, perquè no hi ha les lleis o no hi ha un marc normatiu que permeti aplicar-ho, i sí que es vulgui aplicar, doncs una possibilitat seria a través de la fiscalitat. Llavors, tot i que el concepte de RAP es va dient des de fa molts anys i estan les normatives europees, que s'ha comentat a l'inici de la presentació, a nivell efectiu els resultats actuals encara són insuficients. Llavors, podríem pensar que la RAP actual té certes limitacions. La primera és que aplica a molts pocs productes, en comparació a tots els productes que hi ha al mercat. No? S'hauria d'ampliar el nombre de fluxos de productes als quals hi ha una RAP associada, o bé també el que es diu GRAP, que és un concepte que és ben bé generalització de la responsabilitat ampliada del productor, i l'explicaré a la següent diapositiva.
però és un esquema de RAP que pretén que tots els productes que entren al mercat estiguin sota un paraigües de responsabilitat ampliada del productor. Després, és a dir, la segona idea positiva l'explico més deteniment. Llavors, una altra limitació és que els scraps, els sistemes col·lectius, que hi ha actualment, no cobreixen tots els costos, no cobreixen els costos reals de tota la gestió dels productes. Això, bueno, els envasos que van a la fracció resta no són coberts per Ecoembes, no? Llavors, els cobreix l'administració. Per tant, bueno, una altra de les limitacions que tenen. L'altra limitació és que les tarifes que hi ha actualment no afavoreixen suficientment el reciclatge i l'ecodisseny i finalment que hi ha dubtes raonables sobre els resultats informats pels pros i la dificultat de les administracions públiques de saber o de conèixer exactament quina és la quantitat de producte que es posa al mercat. Aquesta és una limitació. Llavors, el concepte de generalització de la responsabilitat ampliada del productor. Us dic que aquest esquema RAP pretén que tots els productes que entrin al mercat estiguin subjectes a una responsabilitat del productor. Actualment, l'esquema RAP tradicional funciona amb que hi ha una pro o poques pros per un flux de residus determinat. Llavors, els productors d'aquest flux paguen en aquesta pro perquè la pro gestiona els residus. En canvi, el concepte GRAP, de generalització de responsabilitat ampliada del productor, proporcionaria una pro general per tots els residus. Tots aquells es mantindrien igualment aquests esquemes de responsabilitat del productor per fluxos específics, però després hi havia la pro general per tots els productes que no tinguin una RAP específica. D'aquesta manera, és la manera de que hi hagi que tot producte que entra al mercat estigui subjecte a una responsabilitat del productor. I dit això, i en el marc de la nova llei de residus i recursos de Catalunya que s'està duent a terme, juntament amb Terrac i amb l'Agència de Residus de Catalunya, estem fent un estudi que valora la possibilitat d'introduir nous fluxos de productes amb aquests esquemes RAP. Llavors jo us faré quatre pinzellades de l'estudi perquè encara l'estem fent, no puc presentar gaire resultats, però perquè sapigueu més o menys què és el que estem fent. Llavors, a partir d'una desena o una quinzena de productes, dels quals es va analitzar la generació per càpita, la complexitat de gestió, l'impacte que tenien sobre el medi o la recollida selectiva actual, es van seleccionar 5 fluxos de productes per tal que eren els possibles candidats per tal d'aplicar-hi nous sistemes de responsabilitat ampliada del productor. I aquests fluxos de productes són els que veieu a la taula següent. Són els agroplàstics, les agulles i els elements punxant, el tèxtil convencional, el tèxtil sanitari i dins de voluminosos que hi hauria els mobles i els matalassos. Llavors, en aquest estudi, el que estem fent és, per una banda, discutir els criteris de la configuració de la RAP, amb el que ja us he explicat anteriorment, si és individual col·lectiva, material versus financera, el grau de participació pública, si hi ha dipòsit o no dipòsit, l'ús de fiscalitat, i per altra, caracteritzar aquests 5 fluxos, determinant l'atomització del mercat, l'obertura exterior del mercat, la importància del sector informal de cada flux, la identificació del productor un cop esdevé residu i altres característiques a tenir en compte. Llavors, l'estudi que farem és creuar la informació d'aquests dos apartats de manera que per cada flux obtinguem l'aplicació dels diferents criteris de RAP considerant les característiques que té cada flux, quina és la millor aplicació de la RAP. I, comentar que la segona part de l'estudi és mirar a nivell legal la possibilitat d'aplicar aquests sistemes i la meva companya Roser, que ve de Terrac, és qui us explicarà aquesta segona part.